amb la línia del que hem estat defensant, que el turisme ha de contribuir també al finançament de la ciutat i, per tant, que els beneficis que genera el turisme reverteixin al conjunt de ciutadania, hem plantejat la necessitat que la taxa turística o fórmules de tributació també s'estiguin a aquests excursionistes. En part ja ho hem fet amb els creueristes que estan en trànsit, que a partir d'aquest any ja estan pagant una part, una tarifa en termes de taxa turística, i igual com vam aprovar en la nostra Comissió d'Economia, la idea d'estendre-ho també a aquests excursionistes que ens visiten. Per tant, estem parlant i estem treballant en la idea que els autocars, com a expressió dels excursionistes que visiten la ciutat, puguin contribuir i, per tant, que hi hagi una autorització que permeti circular per la ciutat i a nivell d'aquesta autorització tingui associat el pagament d'algun tipus de preu o taxa en referència. Cada vegada que comprem un títol de transport quotidià no estem pagant el cost de la mobilitat, i això és així perquè la mobilitat és un dret i les administracions han de garantir preus assequibles pels usuaris recurrents del sistema. Això té una disfunció per l'elevat nombre de turistes a la ciutat, que fa necessari que els turistes puguin pagar quin és el cost total de la seva mobilitat, cosa que no succeeix ara. Ara mateix les administracions subsidiem per igual els usuaris recurrents del transport públic, per tant, els que volem continuar subsidiant i que ens hem de fer responsables per part de l'administració, però també els usuaris esporàdics del transport públic, que hem d'anar cap a un sistema que aquests usuaris cobreixin el cost de la seva mobilitat.